un dels elements que podríem aportar en aquest debat. La MECUB pràcticament no s'ha reunit en cap de les seues 6 comissions en els últims temps i ahir tenim un fòrum on podem treballar, trobar-nos i bueno, gràcies a si com que ha fet este, però potser la MECUB seria una cosa a tindre en compte. També, Pep Llopis, has dit una cosa per a mi fonamental, que és la jungla. Has marcat la jungla administrativa, no sé, de la gestió cultural a les institucions valencianes, i això és una altra cosa que també, al meu parer, s'hauria de tractar de superar. En realitat, la devastadora circumstància de la Covid no fa més que posar en solfa les nostres mancances, això ho sabem, ho hem dit. Vaig a remarcar dues o tres cosetes ràpides per cenyir-me al temps com a contribució al debat i a la presumpta necessitat que tenim de situar-nos en el sector i en els distints àmbits de la cultura, que, com sabem, és molt complex. En primer lloc, aquesta injecció econòmica europea a la qual s'ha començat a parlar en el debat, considerem que estaria molt mal si, i la crisi sanitària ho ha demostrat, i la gestió de la crisi sanitària des del punt de vista sanitari ho ha demostrat, si volguera ser centralista i si volguera ser monocolor. És a dir, la descentralització en aquestes ajudes serà fonamental per a poder trobar els espais adients per a aquesta recuperació. I ho deixaria ahir. Les sinergies, per tant, es poden construir, i si és que parlàvem abans amb Concha, es podrien construir d'una manera correcta, si, o al nostre entendre, de cultura crítics, des del punt de vista de la descentralització. Volem fer una particular excepció al fet que, primer, no hi hagi en aquest debat hagut o de moment no han hagut representants del món de la comunicació, que això seria importantíssim. I dos, parlant de la comunicació, demanem, creiem que és fonamental parlar de la derogació de la llei Mordassa. En un moment en què tots estem constrenyits i tan difícil en tots els aspectes per a poder recuperar la cultura, això també seria un altre element a tenir en compte per a poder millorar la situació.